Hola, bona vesprada, Francisco. Bueno. Tinc entès que vostè va treballar en el sector de la ceràmica tota la seva vida. Pràcticament. I podria dir-nos quan va néixer i on? Vaig néixer en Atzeneta. En Atzeneta. El dia 10 de novembre de l'any 44. I a quina edat va començar vostè a treballar? Jo, als 14. Als 14. I això en quin any entraria, més o menys? El 48. I a partir d'entonces ha estat treballant? Durant quant de temps? 48 anys. Uau, això és molt de temps. 48 anys cotitzat. Un rato. Un rato. Un rato pues... cada dia i al final es 48. Pues això que té. I us podria dir quins oficis va executar vostè dins del camp de la ceràmica? Jo, dins del camp de la ceràmica, pràcticament vaig treballar sempre en la part crua. Des de la fàbrica? Sí. En forns, en premses, en pintador. Sí, en pintador, no. En classificar. Però en tocar. També en tocar. Perquè entonces les taulelles es tocaven tots de mà en mà. No sé de tant. I jo vaig passar després, ja quasi als 20, a la part de fi. A la part de què, perdó? D'esmaltat. D'esmaltat. Però tots aquests oficis dins de la pròpia fàbrica? No, en diverses coses. I a més d'això també ens ha dit que va treballar com a transportista i com a comerciant, veritat? Sí, bueno, com a transportista vaig estar any i mig d'ajudant. No, de xòfer. Tenia 17 anys. Entre 17 i 18 és quan vaig anar al camió. En un camió d'ací d'Alcura. Ah, de sí? Sí. I fem la part de Catalunya. Ah, des d'Alcura a Catalunya? Sí. Treballava alguna zona geogràfica més? Després jo treballava després ja molts anys. I ahir sí, ahir ha tocat quasi tot. Quasi tota Espanya. Però des de la punta d'Alcura? Ho veieu a tota Espanya? Sí. Uau. Sí. I vaig estar 3 anys fent Portugal. En Portugal, també? Venent a Portugal. És a dir, que el comerç en Alcora també era a nivell internacional. Sí. Interessant. I va trobar vostè grans diferències entre els treballs, les condicions, el sou? No, cada vegada que començaves a fer una cosa, passaves a una altra, però sempre milloraves alguna cosa. Sí. I jo content de tot. I va estar content en aquestes situacions o considerava just? Sí, sí. Sí, està bé. Però actualment creu que en una fàbrica d'ara podrien donar-se aquestes condicions, aquests sous? Això és molt, molt diferent. Això és molt diferent. Una pequeña, una menudeta demostració de com fem la faeneta esta. Estem en Costur, en una zona que se diu La Muleta, perquè molts anys atrás, resulta que els nostres abuelos feien malea per ací, pels costats, això està tot ple de malea, i per ací feien malea pues, per poder guanyar uns dinerets tallant en la malea. I després la portaven a l'Alcora, a les fàbriques, per fer el taulellet. I a casa de ma mare, pues, el sustento d'elles era la malea, que no n'hi havia jornals. Quan anaven a la plana a treballar els tarongers i això, temporades sí, però si no es pot, tenia que treballar
a la terra, si el que traien, i a la balefa o allà. Llamava molt l'atenció que quan estaven descarregant hi havia dos homes dalt i uns altres baix, i dalt se ficaven les forques i tiraven els costals i es comptaven un, l'altre feia dos, tres, quatre, ratlla, quan et portarien cinc o sis, no ho sé, ratlla, i tornaven un, dos, tres, ratlla. Hasta me'n recordo jo que de veure el foc dins dels forns on passaven els d'això, pues, tiraven costals i això, i jo me'n recordo de veure les flames com s'encenien i com passaven per allí. Que seria, supon que seria el de la fàbrica, que anava a fer, quan n'hi haurien 12, a lo millor, o no sé quants, feia ratlla. I així ja sabien els costals que n'hi havia en el camió. Sí. Jo veia que mon pare, per guanyar pràcticament quasi no res, se jugava la vida tots els dies anant per aquestes pistes a carregar aquestes animalades de malea, perquè és que ho empien fins a dalt, carregaven cordells i baixant per les pistes, que feia molt, o que no sé és com me se'n portava a mi detrás, perquè la veritat és que era un perill. Arribava en camions i pujava un home damunt del camió i en una cosa que se diuen forques, una forca, de dalt en la forca ho tiraven baix a gavells, eren gavells. I baix ho arrimaven a un puesto i ho deixaven allí, i per a quan feien el forc i el tenien tot ple, hi havia una boca allí al forn i en una altra forca allò. Primer es començaven a poquet per a que anaren calfant-se l'escaldat, perquè si no, si ho haguerem fet de fort d'en seguida, s'haguerem badat tots. Entonces es començaven a poquet i encaven a més perquè anaren calfant-se i ho tiraren per allí. Quan ja ven que està, ja havien tirat la malea, tota la que necessitava, aquell forn el tapaven, l'obraen, que diguem, l'obraen, fins que ven per dalt que n'hi havia un forat, que està la cosa pa treu-los. Vaig a començar a entrar a la fàbrica perquè treballava un tio meu, i als enterar-se ma mare que feien una fàbrica nova, li ho va dir a mon tio. Mon tio li ho va dir a l'amo i va dir, l'apuntarem. I me van apuntar. Però Pedro Cotanda tenia una fàbrica, que se diu la Progressiva, i allí vam entrar uns quants i quantes a dependre dos o tres mesets. D'allí mos van passar a la Paloma, que van al començar a muntar-la i a preparar-la. Pues les dones treballàvem principalment el pintador. Alguna vegada mos duien al tiro, que dient quan traien el forn o quan carregaven un camió, a carriller, que ficàvem allí al tiro, que dient, d'uns a d'altres, però molt poquetes vegades. La majoria el pintador sempre, sempre el pintador. El 62, 14 anys, i en acabant, quan me vaig casar, als 20 anys, vaig deixar de treballar. I fins que no vaig començar en ceràmiques a París, doncs vaig estar a parar. No treballem a cap lloc, perquè entonces quasi normalment totes, perquè érem totes, quan se casàvem, 15 dies antes ja s'iniciem. Que jo me'n recordo que a mi 15 dies antes, xica, que no vas a treballar? Ai, me casa, se casàvem i se ho deixàvem. I entonces, pues, cuidàvem els xiquets, que no els teníem, que jo vaig tardar 22 mesos a tindre la meva filla, però estàvem en casa. Ara, no era la vida d'ara tampoc, perquè anaves a la séquia, carrejaves la uia de la font, tenies més faenes per casa. Vas començar? Ai, pues a pintar allí i fer-ho tot malament, i m'hi tot malament. I jo, pues, me vaig desil·lusionar. Quan pintava a l'oli, l'oli, pues, deixo una cosa malament i podia retocar-ho, però ahir no, un famiu passava al forn, si es queda malament, pues ja no valia. I, clar, tot allò ho dibuixava a mà, perquè ara fas una fotocòpia, el dibuix, i te l'amplia i te'l fas en seguida, però allí no, ho havia de fer tot a mà. I, entonces, pues, si fes el quadre molt gran, havia d'anar molt en cuidado perquè en gran se poden molts defectes. En xicotet no se poden, però quan fas un quadre gran i si fas la cara molt malament, per exemple, m'he fet tu, sobretot, fes la cara bé, que si l'has de tenir malament, la cara és el que val. Jo puc anar molt en cuidado. T'agrada el teu treball? Oh, a mi això m'encanta. M'encanta perquè no me canso mai, no me cansaria mai. I ara sí que m'hi canso perquè m'ha fet major, però encara així no de vespre en que pinte.
Allí només volien fer tot peces de l'època del 40. I n'hi ha de més bones, de més ruïns, però hi havia de tot. I, clar, pues, el que hi fem una miqueta millor, pues, feia jo les cares primer, que per haver començat pues, a ensenyar-los a tots, que això és el que més ha costat, d'ensenyar a la gent, perquè, clar, és que la molt noblenta és fer peces molt mal. Clar que sí, perquè era del començament. I sempre des de l'època, les sanefes que se feia el Condaranda, i això és la terra, això és la terra, l'aire, el foc i l'aire. I fent els quatre elements que d'això m'hauré pintat jo, mare meva. I clar, aquestes sanefes en blau, això tot és el Condaranda, tot. Que és de la segona època, perquè primer traia el groc i el naranjat, aquelles èpoques, vas començar, i després ja vaig treure aquestes sanefes. I després ja vaig començar a fer exposicions, i la primera exposició que vaig fer la vaig fer en Azulejo Sánchez. En Azulejo Sánchez vaig fer la primera exposició que vaig fer. I vaig presentar 60, almenys 60 peces o 70, i vaig vendre tot en seguida. Però tot gent de València, eh? La part de Castelló mos falta un muntó conèixer la ceràmica. La part valenciana mos feien, sí. La gent d'allà, la ceràmica els agrada molt. Teníem, entre qualsevol, perquè entre no miraven edats a les fàbriques, el que no estudiava, que no anava a escola, doncs als 12 anys ja s'han anat a les fàbriques, i als 14, però ara no. Envernissant-los a mà, estava ells, tot a mà. Mari costava allò, i fregar els escantos en un bastonet que s'havien de rascar. I després ja ens van tirar fora perquè érem xicotets, que no ens volien perquè ens denunciaven i ens van enviar a casa. I després ja me van tornar a buscar i la mama em va dir, no, tu a escola. Quantes hores treballàveu? A 8 hores. 8 hores. No, jo en treballava almenys uns 15, perquè venia a casa i estava a les del matí, m'ensagrava a pintar per dependre més i no parava de pintar. Ara el salari, mira, a Joan Albasset, tenim tots. I a l'acabar a mi me van a pujar perquè l'home pues, ja me va decidir una miqueta i me pujar. Però jo vaig perdre diners d'on treballava a pintar, perquè jo estem en l'Almacén i triàvem els azulejos i anem a Estall. I, claro, allí guanyàvem un munt de diners i l'acabar vaig pujar dalt. Ah, jo dic, no, així tinc que dependre que perdre diners. Vinga, pues ja t'ho arreglarem. I m'ho va arreglar un poc l'home, però vaig perdre diners, però no estic repenedit. Perquè l'acabar ens vaig guanyar d'altra manera pintant. Home, avisant molt en cuidado, en els colors no fica't la mà a la boca, però aquests colors no és com els altres, perquè antes sí que se gastava plom. L'únic que els forts, pues ara són mofles, i antigament pues, era nyinya. I ara pues, era tot la mofla que li fiquen la temperatura que vols, que ho cuiguem pues, a 1.020 graus. A 1.020 graus el bizcochat. I després, per pintar, a 920. Ara no hi tinc totes bones, que també fallos, quan vam començar, fins que vam acoplar també la terra que portem de fora, en el vernís, m'ho deixi tot malament. Se trencava tot i fer ui. Després la feina que hem fet, fins que vam acoplar el vernís en la terra. Un homòfono és un forn que nosaltres teníem tres forns d'àdaves grans per cobrir el tauler. I jo en tenia un per la farineria més xicotet. I aquests tres forns es coïen, eren 20 persones i de cada 18 dies coïem els tres forns. Si m'agrada el treball, i s'ofici, si no li agrada un, el de pren. I el té que dependre de jovenet. Quan vaig dependre, doncs mira, als 9 anys me'n vaig anar a la Villarreal, es va morir un pare l'any 41, i vam dir, coquinet que vingui a Villarreal, coneixim el cementari que hi anirà a escola. I el coquinet va anar 15 dies a escola, però si ja van tirar a treballar. I jo el que volia era dependre del farero, perquè mon pare era el farero. En niña, en els carros, en el vaixell malea de la Pobla i de Villafamés i de Cabanes també n'hi venien. Ens portaven malea, i després ja venien en camions. Nosaltres, el forn més gran, gastàvem 11 camions de malea. I després ja van ficar una maquineta per tirar el serrín. Últimament coïm el serrín. Jo que mon pare en la carretera de l'Alcoda
tenia una fàbrica de azulejo, de taulell, de rajoles, i estava mal al llit, i deia, jo del llit sé quan el forn, quan me ve el fum de cara, sé quan el forn està cuit. Jo dies que no m'ho veia. Però ara, al cap de 25 anys, jo coen els tres forns, al final jo també me creia que no m'enganyava ni de millora. Que jo vaig néixer en temps de guerra. I quan jo vaig néixer, els 7 dies que vaig néixer, mon pare se'n va anar a la guerra. Entonces, no tenia més remei que treballar i ajudar. Entonces, pues, als 8 anys ja treballava. No treballava de ceràmica, però treballava en un animal que el portava del ramal i un altre que portava la pala que fem el rellano per a muntar la fàbrica. I ja m'havia ficat a fer rajoles de mà. Ja a fer rajoles de mà. Lo que passa és que un home se'n feia 1.500 i jo me'n feia 600. I aquell dia vaig a plegar, venia en un camió de descarregar rajoles. I vaig veure uns muntons de fang i no anava tan apressa la fangera com per a que hi hagués aquells muntons de fang. Això no trai. I jo vaig agarrar les rodes i vaig ajustar els rodillos. I al donar-li més marxa al molí, que el molí que està allà, i la fanguera també. Al donar-li més marxa al molí, la fanguera tenia fang sec per les vores. I al donar-li més pressió, el fang sec va caure. Va caure una penca de fang sec. I al caure la penca de fang sec, pues, me pensava que em donaria temps i vaig agarrar el fang sec. Però no era un pilot de fang aixina, era un pilot de fang aixina. I entonces, com els rodillos estan ajustats, vaig pillar el fang sec i el meu dit. I quan va pillar el dit, se va emportar la mà. Se carregava a cabàs el camió, se duia a l'era. De l'era s'escampava en un cabàs, bueno, en un cabàs ja trencaria, però un cabàs, el que diem. I allí que la picaven en una maceta, i després en un matxo, en un rulo la rolaven. I d'ahir la duien al molí. Després del molí, el que no ho tenia més modernitzat, en la tolva i a cabassos dins d'ella. Bueno, ja no és així d'ahir. D'ahir se feia la premsa, el taulell. Però així encara tendre i l'escampaven a la sala. I després de la sala feien carrillo. I del carrillo l'agarraix en les plataformes, en un carrer duien després en el boeix, i se duia al fons en el formoruno que diuen, en el redó. Perquè eren els únics mitjos de vida que hi havia a l'Alcora. Hi havia dues fàbriques, una de toalles i una de azulejos. I és que no podien col·locar-se les toalles, se col·locaven a l'azulejos perquè era el mitjo de vida que hi havia. Vaig posar a treballar als 13 anys. Perquè entonces, com no se podia menjar, pues, els pares en seguida se'm van posar a treballar. I després... Anava pues, a la fàbrica pues, a portar aula i tot això. I als 14 anys me vaig canviar d'una altra fàbrica, a Sant Sis. Entonces, pues, amb el pendre me van ensenyar a dependre i com no teníem l'edat, que eren als 16 anys, pues, venir l'inspector i venir l'encarregat de l'empresa i mos fer, aneu fent, que avui no podeu treballar, que està l'inspector ahí. I només anava a l'espera. Aquell dia, festa. L'única feina que tenia era fabricar o la de la pantaleria. Jo treballava de rascador. Era més complicat la del timbrero, perquè treballàvem temps als col·legis.
Y al final los azulejos está ahí. El que manejaba la máquina, que era un timbre, que anaba de toda base de mà, i a partir d'establellers, vosaltres els rascàvem, els apilàvem i després hem d'anar escampant-los, tots els campaners de lletets, perquè no se cansaven. No sé si no hi havia control. Se treballava, hi havia xiquet que es feia falta en casa, els 10 anys ja estaven treballant, i els 11. Va ser després de la guerra i estava tot molt difícil. I vam patir molt tots, els pares i vosaltres. La jornada d'endolces era de 48 hores. Treballàvem els dissabtes també. Però nosaltres a la fàbrica vam estar 10 anys al turno treballant 56 hores totes les setmanes. Estes 65 dies de l'any. Bueno, pues jo me vaig posar a treballar a la fàbrica perquè m'interessava més que anar volant de per ahir. Perquè allí pues, tenia un jornal continu. A part d'això, pues, ahir estaven, que tenia totes les pagues i estaves dins de tots els drets. I encara que ploguera, pues, allí també tenia el jornal, pues, pareixerà estrany, però el tocaren en una pedreta. O sigui que conforme l'agarraven del taulet en una pedreta, clinc, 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 eh? Uns altres, i després ja més avant, al deixar-lo caure damunt, el so, no cae el que està badat i el que no està badat. Eh? El que estava badat fer un sonido, i el que no estava badat pues, li feia un altre, i sí, i ja està a la basura. Però primer se toca en pedra. Lo primero que hay que hacer es atar el barro, y ya de ahí, una vez se tiene en su densidad básica, pues se amasa para que desaparezca todo el aire posible de dentro del barro, o sea, que todo sea barro, que no queden huecos de aire. Entonces, una vez amasado, se hacen cortezas, y de esas cortezas es cuando se aplican a los platos correspondientes. Cuando se realizan platos, se realizan cortezas que he dicho. Cuando se realizan jarras, por ejemplo, se hacen al torno. O sea, uno se centra en el torno, coge su pieza de barro y la tornea hasta conseguir la forma de la jarra. Las cornucopias también se hacen con moldes de escayola. Esto todo va con moldes de escayola, que el barro se acopla al molde. Tú, por ejemplo, un plato tiene una forma de caída, entonces una vez tienes tú el molde, tú coges el pedazo de barro y lo acoplas y con las manos vas deslizándolo para que se adapte a la forma del molde. El nombre de la abuela pues treballava a la fàbrica. Eixa d'ahí baix. Jo treballava també a una altra fàbrica. I entonces vam dir, en vez de treballar per a un altre, anem a ficar-se en vosaltres una fàbrica i treballarem en la fàbrica nostra. Ma mare està a l'ordidor i feia la que feia els plegadors, que els plegadors és el que posaven al teler i la cabana ho teixíem i fèiem teles de vaquero, ho saps tu? I no res, la cabana va tindre l'accident, abuelo, vam vendre la fàbrica i ho vam deixar tot. El primer viatge que jo vaig treballar vaig guanyar 7 pessetes. Mecànics, els mecànics tot treballaven molt gran més. Nosaltres cobraven més. Sí. I les dones. Les dones, segons la edat, també cobraven més o menys. Ha sigut la categoria de cada persona. Si era així al poble, doncs a peu, i si havies d'anar per allà, en la moto. Donar compte del que era. Ara un euro són 165. Jo en guanyava 7 pessetes al dia. És a dir, a la setmana no arribava als 50 pessetes. Cobren més diners el personal que solia anar, diguem, a estall, que treballava moltes hores i molt ràpid, sacrificant-te una barbaritat, a millor, per guanyar-te 4 pessetes més a la setmana. No, així no era.